El que dèiem, avui comencem parlant de Lo Submarino de Reus. Què és això? Doncs una sala que ben aviat, el dia 15, serà ja una realitat. Per tal de parlar-ne, tenim el seu propietari, el seu responsable, que és el Víctor Blader. Hola, Víctor, molt bones. Hola, molt bones. De fet, el Víctor ja fa 5 anys, 5, si no ho dic bé? Sí, quasi bé 5 anys, al maig. Que està muntant moltes coses a Rasquera, sobretot, que és on hi ha Lo Submarino de Rasquera. Una sala que s'ha convertit com a sala de referència del sud del Principat, de les Terres de l'Ebre, i que aquest esperit es vol transportar cap a Reus amb aquest Lo Submarino. És així, no? I tant, i tant. Volem portar la música en directe en Reus, setmanalment. Intentarem fer una programació que satisfaci a la gran majoria de gent. Apostarem per les bandes noves, emergents i grups locals d'aquí de Reus. Farem una nit d'arts escèniques, farem monòlegs, farem teatre, màgia. Farem una jam session setmanal perquè creiem que és molt important que tots els músics puguen tindre un escenari per poder ensenyar el que saben fer. I, en fi, tota classe d'activitat i cosa que se'ls pugui ocorrir i pugui ser divertida o creiem que pugui ser apta per a poder-ho fer a la sala, ho farem. Però el Víctor ens descriu un model d'una sala que no tenim aquí a Reus i ells porten gent de fora, venen a Reus per tal de muntar aquesta sala. De fet, a Rasquera ho miràvem al MySpace i fins l'abril ja teniu lligats 23 concerts on hi ha gent com la Pegatina el 27 de febrer, els Mallacan el dia 2, Moussant de Latin Reggae, on hi ha un Hexago a Bendit el dia 27 de març. És a dir, sempre mireu de portar no només, com deies, bandes emergents, sinó noms, no? Certs noms, sobretot dintre del panorama del mestissatge, de l'esca... És que necessites noms perquè és el que la gent coneix i al final és el que acaba anant a veure. Però jo crec que a la llarga s'acaba confiant en el criteri del programador i quan el programador programa una cosa és perquè creu que realment és apta i no sol decebre. És a dir, la idea aquesta és portar tota aquesta experiència acumulada de Rasquera cap a Reus i la pregunta és, i per què a Reus? Per què has vingut cap a Reus a muntar? Per què algú de Rasquera diu, mira, Reus, aquí muntarem una sala de concerts? Doncs mira, perquè creiem que és una ciutat que aquesta oferta no la té, que tot el que és l'aspecte cultural realment hi ha molt moviment, hi ha molts grups, hi ha moltes associacions, el propi Ajuntament, Déu-n'hi-do, també treballa per a afavorir la cultura i perquè hem trobat un espai on podem fer el que volem fer. De fet, ara estem veient les imatges del que serà a partir del dia 15, quan obri portes Lo Submarino de Reus. Expliquem-ho, està a la Riera d'Aragó, allà on hi havia l'antic Pablo Mission, una sala molt gran, no? Una capacitat de 400 persones, més o menys. Sí, 466. Un repte nou, perquè a Rasquera hi caben unes 150, 138, dèiem al MySpace, no? Sí. Sí, la veritat és que sí. Complicat d'omplir aquesta sala o què? Com ho veieu? Optimistes? Jo soc molt optimista. La veritat és que ho he sigut. Si no fos optimista ja no hagués fet mai una sala de concerts en un poble de 900 habitants, perquè ja dit així ja sona malament, no? Però sí, crec molt en el que fem i crec que la gent s'ho passarà molt bé. El dia 15 obre portes amb Bongo Botraco i també amb una batalla de DJs amb el DJ Ojete, el DJ Mike Queen, DJs que penso que veurem sovint a Lo Submarino de Reus. Jo em penso que sí. Inclús és probable que vingui algú, si molt amb la gent de la presó aviat, vingui alguna sorpreseta més. A veure. Clar, això és en divendres perquè aquest dia justament de la setmana és el dia en què vols concentrar les actuacions, oi? És el dia que voldria fer com l'actuació principal de la setmana. Voldria portar els grups més coneguts en divendres. Crec que el divendres és molt bon dia per fer-ho aquí. A banda anuncies també que diumenge hi haurà bandes emergents, no? Sí. Explica'ns en què consisteix això i què ha de fer un grup que ens escolti si ha de venir. Doncs allí al mateix MySpace hi està la direcció del correu electrònic de la sala, que ells poden ficar en contacte i el que farem serà això, programar els diumenges a la tarda, tots els grups que tinguin alguna cosa que contar, que vinguin al nostre escenari per ensenyar-nos-ho, que això està molt bé. De fet, aquesta gent també podrien venir-hi, però aquests tenen el plaer d'inaugurar l'apartat musical de Lo Submarino de Reus, són els Bongo Botraco, amb aquest concerts de butxaca que va fer el nostre company Guillem del programa Plàstic. No els tindrem així al mig del mercat, sinó a la sala Lo Submarino i amb tota la formació sencera. A més, també suposo que és aprofitar les sinergies de gent d'aquí del territori, del Camp de Tarragona, no? És a dir, gent com la gent del Batabat, per exemple, que també organitzen coses i, com s'ha suspès el TCC,
potser faran coses a lo Submarino, o també una mica implicar-se en tot el teixit d'aquí, no? És la idea? La idea és esta, la idea és entrar a formar part de lo que és el teixit cultural de la ciutat i oferir el nostre espai per la gent que tingui alguna cosa a dir. I va, parlem de noms. Parlem de noms, perquè de moment, clar, només estem sentint Bongo Botraco i aquesta batalla de disjòqueis, que està molt bé, però a partir d'ara cap on està treballant? Quins objectius? Es planteja obrir també, estilísticament, el que fa grups o...? En principi la línia aniria bastant pel mestissatge, l'esca, el reggae, la rumba... Que és el sistema que ha funcionat a Rasquera. Pues sí, la veritat és que creiem que avui en dia és la música que realment funciona, ho veiem cada fi de setmana. I com a noms, doncs bé, ja, aquí m'apretes. Gent que de ben segur que passarà per lo Submarino encara que no tinguem anat a lligar. Jo crec que d'aquí no gaire tindrem els Rauxa tocant aquí a Reus, crec que ben aviat tindrem a la Kinky Beat, crec que molt aviat tindrem a Potato. En fi, jo no em voldria allargar molt al tema perquè aniran sortint. Però si no trenquem la màgia, no, trenquem la màgia. Potato, Kinky Beat, Rauxa, vull dir, gent ja amb renom que trepitjaran Reus gràcies a lo Submarino. Doncs sí, són gent, a més, que coneixem, que han passat per la sala Submarino de Rasquera i ha sigut fantàstic. La veritat és que és un goig poder disfrutar un espai tan reduït de grups així, perquè no et perds detall de res. Els Xisudaka segur que els tindrem també, que gairebé són residents de Submarino de Rasquera. Segur que els tenim. Clar, no et fa por obrir a Reus? Perquè ara ho deies, no? Una sala de 150 habitants en un municipi de 900, però en aquest cas una sala per 400 i escaig persones en una ciutat que sobrepassa les 100.000 persones. Per respecte, no, suposo? Sí, però la proporció, en principi, m'he donat la raó, no? Si ho anem a mirar, si mires habitants, quantitat de públic que pot tindre, hi ha molt més públic potencial aquí, clar. Realment la sala petita no és, i per ficar-la plena doncs tindrem que comptar la col·laboració de bastanta gent, però ja et dic, jo hi tinc molta fe, tota la gent que hi treballem, el Javi, la Torre, l'Albert Tito, la meva dona, en fi, tota la família que formem el Submarino avui. Famílies, amics coneguts i saludats, no? Pues sí, quasi bé, sí. La veritat és que fem un grup de treball molt pintoresc. A banda, ja que el tenim aquí, doncs parlem de produccions submarines, que és el que hi ha darrere de lo Submarino, que no només treballa en això, sinó també en altres iniciatives com el Rústic Festival, per exemple, o també s'encarrega de programar altres iniciatives musicals, no? Doncs sí, bàsicament va néixer, més que res per les ganes de fer, de donar a conèixer molta gent, que seria molt difícil que els coneguessin, i realment a vegades en un fin de setmana veus un grup, veus allò i dius, mare meva, aquesta gent és boníssima, i hi ha ajuntaments, col·lectius que no saben quins concerts programar i nosaltres els donem un cop de mà amb això. Per què creus que aquí a Reus, per exemple, no hi ha hagut abans una sala de concerts com la que tu planteges? Potser la gent no s'acaba d'atrevir a fer aquest pas, ho veuen com una cosa deficitària, això de programar cada setmana de forma regular música en directe en un local? Home, jo no potser no seria la persona més adequada per dir-ho, no? Perquè tampoc del teixit d'aquí de Reus tampoc no en tinc tant coneixement com... Però bueno, tampoc no és fàcil i realment has de tindre molts contactes, has de conèixer molta gent i això és el que et dona peu a poder començar a treballar i la teva pròpia feina és la que fa que això vagi pujant i cada vegada més bons grups te vinguin a cridar, puguis fer més activitats, en fi, per poder desenvolupar tot el que és el projecte. Clar, perquè ell ha arribat al punt que és allò que les bandes ja el truquen per anar a tocar a Submarino, cosa important, i de referència esperem que a Reus també passi exactament el mateix. Víctor, moltíssimes gràcies per estar avui aquí, animar tothom que el dia 15 passi per l'antic pub La Misión, a la Riera d'Aragó, on hi ha lo Submarino, es trobaran Bongo Botraco, el DJ Ojete, el DJ McQueen, i a partir d'aquí, costa, McQueen, i a partir d'aquí anirem veient altres propostes que aquí a l'Extra Ràdio anirem parlant. Fantàstic, jo només voldria una cosa més, que li volia agrair moltíssim a José i a l'Encarna per creure en el nostre projecte, que són els propietaris de La Misión, i segur que sense ells això hauria sigut impossible. Doncs queda dit, a punt fet. Víctor, moltíssimes gràcies i sobretot moltíssima sort. Moltíssimes gràcies.